Roger, aniré als Jocs d'Hivern d'Àustria a fer esquí alpí i són els 11 Jocs d'Hivern que faig. Ens anem a Àustria! Vaig jugar a hoquei a Àustria. Em dic Carlos Ribas i vaig a jugar a Àustria. Hola, em dic Albert, me'n vaig als Jocs Mundials a Àustria i ens passarem molt bé. Guanyarem! Ué! Hola, Maia. Aquest dimarts cap on vas? Me'n vaig a Àustria I a què fer? a fer un campionat Unes olimpiades de què? D'esquí. Quins dies vas? del 14? 14 al 25, Molt bé. I amb quin entrenadora portes? la Pitusa. La Pitusa. Tens moltes ganes d'anar-hi? Sí, I quins companys portes? 4. Jo, el Roger de Secta, l'Estel i la Pirli. Molt bé, doncs està, que t'ho passis molt bé, Sí. que disfrutis molt Sí. i a guanyar. Sí! Molta sort a Malla, Àustria!